vaig a fer molta incidència en esta esmena i m'agradaria que la representant del Grup Popular que va intervindre m'escoltara per veure si és capaç de rectificar les seues paraules de comissió. Plantegem que una obligació legal incomplida fins ara almenys es tinga en compte per a l'elaboració dels pressupostos del 2014. I concretament és establir dins de les línies d'actuació de la Direcció General de Pressupostos la emissió de l'informe d'impacte de gènere del projecte de llei de pressupostos de l'any vinent. És una obligació legal des de l'aprovació de la llei orgànica 3/2007 d'igualtat. És una obligació legal fins i tot abans des de la llei 30/2003 sobre mesures per a incorporar l'avaluació d'impacte de gènere en les disposicions normatives que elabora el govern. És una obligació legal que està incomplint de manera reiterada el Consell de la Generalitat Valenciana, mentre sí que podem trobar informes d'impacte de gènere dels pressupostos de l'Estat com a mínim des de l'any 2009. Fins i tot Andalusia, aquesta comunitat autònoma a la que tant volen referir-se sempre, no sols elabora un informe d'impacte de gènere que per als pressupostos del 2013 té 532 pàgines, sinó que a més l'edita perquè tothom pugui conèixer-lo, perquè les dones estan patint la crisi de manera molt més acusada, perquè aquesta societat manté encara moltes desigualtats, perquè vostè s'ompli la boca parlant de la lluita contra la desigualtat, fins i tot aproven normes en absència de l'oposició el dia de la vaga general. Vostès tenen fins i tot una llei d'igualtat absolutament insuficient, però que damunt continuen incomplint de l'any 2003. I seria un detall que simplement una esmena que planteja una línia d'actuació establida ja en la llei fora aprovada. Es dona l'oportunitat de rectificar. Senyor Blanco, ¿cómo le aparece ahora esa preocupación por la mujer cuando el día que tocaba estar aquí en esta tribuna no había ningún representante de su grupo para postular su postura y sus reivindicaciones? Una lástima que no tuvieran a bien hacerlo el pasado 14 de noviembre, cuando se aprobó una ley tan importante para la mujer como es la Ley Integral contra la Violencia sobre la Mujer en el ámbito de la Comunidad Valenciana. Y ahora juegan a la demagogia de queremos desglose para el 2014 por género. Mire, se lo dije en comisión, se lo reitero aquí. Buscan el oportunismo de una moción para mostrar su preocupación por el género femenino. Si es una obligación legal, se cumplirá. Y no porque usted la presente hoy aquí, en esta enmienda. Por favor, seamos serios. Y centrándonos en cosas serias, pasemos a la lucha contra el fraude fiscal, que tanto parece preocuparles a sus señorías. Respecte a la preocupació per la dona, jo tinc una gran preocupació per la dona. Li ho vaig dir. I vostè va dir que li donava igual ser dona o home a l'hora de parlar. I com tinc una gran preocupació per la dona, milita en Esquerra Unida del País Valencià. I faig vaga general el 14 de novembre contra uns pressupostos generals de l'Estat que agraven la situació de la dona, contra unes polítiques del senyor Rajoy que estan marginant a les dones que tornen a casa i que estan sent absolutament desprotegides. I per això plantejo una esmena que és complir la llei i que vostè qualifica de demagògia, d'oportunisme. Vostè va dir en comissió que a la gent no li importa el tema del gènere, que només li importa tindre faena. És que tindre faena també és una qüestió de gènere. I si no, mire les estadístiques de l'atur. Però ha dit, seamos serios. I ara, centrándonos en coses serias, i es passa a parlar del frau fiscal. Que el gènere no és una cosa seria? Que el compliment d'una llei que diu que s'ha de fer un informe d'impacte de gènere, programa de despesa per programa de despesa, no és una cosa seria? Vostè ha dit que si és obligatori es farà, no? Perquè ja és obligatori i no s'està fent. De veres, desglose de gènere per cert no és, no és desglose per gènere. És avaluació de l'impacte de les seues polítiques, de cadascun dels programes de despesa, no desglose. Per favor, una miqueta de serietat, una miqueta de sensibilitat i fins i tot li recomanaria una miqueta de formació, si li va tocar a vostè parlar d'aquests temes.